El plenari del mes de maig ha servit perquè els grups es posicionin sobre la proposta d'horaris comercials que busca considerar Barcelona municipi turístic i d'aquesta manera els comerços puguin obrir els diumenges i festius dels mesos d'estiu. Però tot i comptar amb el suport de bona part del sector comercial barceloní, la proposta finalment ha estat rebutjada. La tinent d'alcalde, Sònia Requesens, ha lamentat la manca de consens polític alhora que ha posat en valor l'esforç dels comerciants. Avui es trenca una possibilitat important de preservar la nostra autonomia local. I per tant, nosaltres en aquestes negociacions els comerciants els hi puc assegurar que molts han perdut plomes, però tots han estat treballant en ares al consens i en ares a la ciutat. I per tant, els hi demano novament apel·lar a la responsabilitat. I és que els motius que han desgranat els grups per no avalar la iniciativa del govern són divergents. Mentre el PP la troba insuficient i és partidari de liberalitzar encara més el sector, el PSC s'ha mostrat en desacord amb que els comerços puguin obrir a tota la ciutat i ha condicionat el sí al fet que es renuncia a l'ampliació dels centres comercials. Els barris allunyats de l'afluència turística no obriran en diumenge. Molts no ho fan ja en dissabte a la tarda, però sí ho faran als centres comercials. I això sí que pot provocar un canvi d'hàbits de consum. Volem que s'obri més hores als diumenges i més mesos a l'any. No limitin les oportunitats de venda del comerç al món del turisme, perquè estaran limitant una font de riquesa molt important. Iniciativa ha assegurat que qualsevol liberalització dels horaris seria nefasta per la ciutat i Unitat per Barcelona s'ha abstingut, ja que tem que sigui l'inici d'una liberalització més àmplia. Defensem el petit i mitjà comerç perquè no només vertebra la ciutat, sinó que a més crea molts llocs de treball. Creiem que és nefast pel model de Ciutat de Barcelona i pel seu comerç de proximitat. Una vegada més, Barcelona prioritza el turisme per oposició al seu model propi de ciutat. D'altra banda, el ple ha donat el vistiplau amb els vots a favor de CiU, el PP i Unitat per Barcelona a iniciar el programa 100 per 1000 per transferir 100 milions d'euros al patronat de l'habitatge i augmentar així en un miler de pisos al parc d'habitatge de lloguer assequible. Sobre el finançament del transport públic, el ple ha ratificat l'acord de l'Autoritat Metropolitana del Transport per sanejar i refinançar l'endeutament de 536 milions que arrossega amb l'objectiu de garantir-ne la viabilitat. I aquest ple ha servit al regidor Jordi Martí Grau per acomiadar-se del consistori després de 18 anys de feina en diferents àrees. Tots els grups han expressat la gratitud personal i reconeixement professional a la tasca duta pel fins ara regidor socialista. Moltes gràcies a tothom, sort i encerts als il·lustríssims regidors i moltíssimes gràcies a tothom.